Contenta i agraïda d'estar avui aquí. És veritat que al principi no ho tenia clar, perquè és veritat que em conviden a moltes presentacions de llibres i en general no hi vaig perquè no em dóna la vida i no dóna l'agenda, però també és veritat que feia especial il·lusió poder-hi ser i em va acabar de decidir el fet que moltes persones amigues, properes, persones molt compromeses amb els drets humans en aquesta ciutat, que afortunadament n'hi ha moltes, doncs em van dir que efectivament era una ocasió bonica, que l'autor era una persona molt bonica i molt estimada de la nostra ciutat i que per tant valia la pena estar avui aquí. I efectivament molt contenta de poder-hi ser. Perquè efectivament són temps convulsos, són temps molt difícils, no ara mateix em feien referència, són temps d'incerteses, de repressions, de foscors, d'autoritarismes a molts nivells, a escala local, a escala global, i el que passa és que això tampoc és nou, no és nou. Per exemple, un dels temes dels que estem parlant molt en els darrers temps és la guerra de Síria, és la crisi de persones que cerquen refugi a Europa i que moren ofegades, per exemple, a la nostra estimada mar Mediterrània, però en canvi hem de recordar, i a Barcelona això ho hem tingut sempre molt present, i al conjunt de Catalunya, no és una cosa només de la ciutat, sinó del conjunt de Catalunya, que la crisi de refugiats no és d'ara, que crisis de persones refugiades, és a dir, que persones que escapen, que cerquen refugi, que cerquen acollida per salvar la vida, per tenir un futur pels seus fills i les seves filles, és una cosa antiga i és una cosa també molt present concretament a la Mediterrània, especialment des del 1948. Nacions Unides diu que existeixen gairebé 6 milions de persones refugiades palestines que no tenen dret ara mateix al retorn. Per tant, quan parlem de crisis de persones refugiades o que cerquen refugi, evidentment no estem parlant d'una qüestió desconeguda ni que ens quedi lluny ni que sigui nova ni molt menys, perquè precisament en el cas de Palestina és un tema que a Barcelona tenim molt present i que precisament ha portat a moltíssima gent que fugint, havent de marxar, ha vingut a casa nostra i estem molt contents que hagin pogut trobar en aquesta ciutat també la seva segona casa. I a més, si ja teníem clar aquest compromís de la ciutat de Barcelona amb els drets del poble palestí i de les persones que han hagut de fugir en cerca de refugi, algunes de les quals han vingut a la nostra ciutat, i si ja tenia molt de sentit l'acte d'aquest llibre per l'obra en si i pel seu autor, malauradament la setmana passada, el passat divendres, a la frontera de Gaza, malauradament ens van recordar com n'és de crua i cruel la barbàrie i amb l'assassinat d'una quinzena de palestins a mans de franctiradors israelians de l'exèrcit israelià, ens recorden efectivament del que estem parlant, que no és una abstracció, no són xifres, sinó que són vides humanes, són drets concrets els que s'estan vulnerant de la forma més cruenta. Aquest llibre fa una cosa molt bonica, que és parlar-nos de tota aquesta història de la forma més pedagògica i bonica possible, que és a través d'una història personal, que precisament ens recorda que en les situacions més difícils i en les crisis més terribles el que hi ha al darrere no són xifres, sinó que són persones, i que cada persona val la pena i que cada vida ens interessa i ens importa. I el fet que el Salah hagi volgut compartir la seva vida de manera tan bonica, explicant-nos històries de la seva vida i històries boniques, compartir les seves anècdotes familiars, crec que és de les formes més didàctiques, més pedagògiques de poder compartir el que significa un conflicte tan gran com és el de la vulneració de drets humans, en aquest cas del poble palestí. Posar-hi rostre, com deia, i recordar que el patiment és el patiment de persones com nosaltres, com van ser ahir els nostres avis i àvies i com malauradament també tenim molt present ara podria ser qualsevol de nosaltres. I evidentment jo també estic aquí perquè soc alcaldessa de la ciutat de Barcelona i la ciutat de Barcelona és una ciutat que ha estat sempre molt sensible, el conjunt de Catalunya i especialment la ciutat de Barcelona ha tingut un compromís històric amb el poble palestí i amb la denúncia de la violació dels drets humans. Per això també des del nostre Ajuntament hi ha hagut també una col·laboració històrica, però en el mandat anterior s'havia deixat de fer aquesta col·laboració amb Gaza
I nosaltres hem recuperat aquesta cooperació i s'estan impulsant ara i recolzant diversos projectes que fan diferents entitats de la ciutat. A Gaza vam donar suport també al vaixell amb rumb a Gaza, vam aprovar amb altres grups al ple municipal una moció de condemna de l'ocupació i dels assentaments i a poc anem intentant, com també amb altres conflictes i en altres països, fer arribar el nostre granet de sorra de solidaritat per intentar que aquest món sigui una miqueta millor, no? I que efectivament ningú s'oblidi d'una comunitat que fa masses anys que pateix. No? Evidentment, jo no m'he d'allargar perquè qui ha de parlar són els protagonistes, sobretot el Salah i també el Miquel Ferreras, no? Que és l'il·lustre il·lustrador que ha il·lustrat aquest llibre i per tant són ells els protagonismes i també el Joan Roura, a qui li passaré la paraula. Simplement fer un esment final a que evidentment estem parlant d'un conflicte que fa dècades que dura i que segur que no és senzill de resoldre i per tant jo no cometré l'arrogància de dir quines són les solucions màgiques d'un conflicte com aquest. El que sí tinc claríssim és que com a ciutat de Barcelona tenim molt clar que s'ha de demanar el mínim imprescindible, que és que respectin la vida humana, que respectin els drets humans, com no s'està fent per part de l'Estat d'Israel ara mateix, que es compleixi la legalitat internacional, que es compleixi algo tan senzill i tan bàsic com les resolucions de Nacions Unides, no? sobre el tema de l'ocupació de territoris, sobre els assentaments i sobre els drets del poble palestí. Sabeu, vull dir, els que esteu aquí ho sabeu perfectament i no caldria que digués res, però sabeu que la meva presència aquí o amb altres actes que pugui fer a l'Ajuntament de Barcelona amb solidaritat amb el poble palestí, amb els drets del poble palestí, doncs alguns ho voldran tergiversar, no? I ho voldran confondre amb l'antisemitisme, no té res a veure amb això, vull dir, perquè nosaltres som profundament també solidaris, no? I hem combatut sempre, no? L'antisemitisme i per tant no hi ha cap confusió sobre això. Aquí el que estem demanant és que l'Estat d'Israel el mínim que ha de fer és complir la legalitat internacional i defensar la vida humana i defensar els drets de tots els pobles a poder viure amb llibertat i respectant les seves tradicions i les seves arrels. No? I això ho defensarem per qualsevol poble, per qualsevol comunitat, per qualsevol vida humana de qualsevol racó del món i per suposat també del poble de Palestina. I acabo ja simplement amb un agraïment al Salah Jamal i a tota la comunitat palestina, que suposo que uns quants també esteu avui aquí, per la vostra contribució a fer de Barcelona una ciutat millor, una ciutat més plural, una ciutat més oberta al món, una ciutat més mestissa, una ciutat per tant més rica, una ciutat amb més aromes, també amb l'aroma àrab. Així que moltíssimes gràcies per fer de Barcelona una ciutat millor, per convertir la vostra trajectòria de vida i tots els aprenentatges d'una trajectòria de vida tan dura amb nosaltres i llarga vida al poble palestí, als seus drets, a les seves llibertats i a les seves justes aspiracions. Gràcies.